En motiu de la festivitat de la seva patrona el passat 12 de febrer, la parròquia de Santa Eulàlia de Vilapiscina, al barri de Nou Barris, va inaugurar 8 nous vitralls repartits pels dos laterals de l'església. Els vitralls es troben dins d'un conjunt d'accions que s'estan duent a terme per millorar tant l'aspecte com les instal·lacions de l'església. Abans de la reforma, aquesta era molt fosca i depenia de la llum artificial, mentre que en l'actualitat els vitralls li aporten un joc de llums i colors al seu interior. El finançament dels vitralls es va fer íntegrament a través dels membres de la comunitat parroquial. S'han col·locat doncs, on hi havia ja una mena de finestres de totxana, de ciment i d'uns vidres com si fossin culs de got o d'ampolla, i s'han col·locat en allà on estaven els marcs naturals a dalt de tot. Aquesta església era molt fosca. Ara, en aquests moments, l'església sense llum, podríem dir-ne artificial, està molt il·luminada pels vitralls. L'autor de la reforma és Pere Cànovas, artesà del vitrall amb una gran trajectòria i conegut per haver fet vitralls a diverses esglésies i catedrals d'arreu del món. D'altra banda, el taller vitraloi del poble espanyol va ser l'encarregat de fer un muntatge que ha deixat molt satisfets els feligresos. A mi em sembla bé, perquè l'església semblava que estava per acabar i ara doncs, té un altre llum i una altra solemnitat. Muy bonita y la parroquia ha quedado preciosa. Pel que fa al seu significat, tot i que en uns inicis es pretenia tenir present a les 8 benaurances, aquest queda obert als feligresos i visitants de Santa Eulàlia, tal com expressa el rector de la parròquia. Així doncs, depenent del moment personal de cadascú, l'obra tindrà un significat o un altre. Els vitralls han dotat de màgia i vitalitat la parròquia de la Santa Patrona de la ciutat, martiritzada per proclamar la seva fe en la llum de Jesucrist.